Pues avui anem a fer la presentació del taller d'ocupació pel curs 2015-2016 de les dues especialitats que impartim, que és atenció sociosanitària a persones dependents d'institucions socials i creació i gestió de viatges combinats i esdeveniments. Els tallers d'ocupació existeixen per a tota la província, vull dir, els ajuntaments simplement s'han de sumar a aquesta iniciativa que ve promocionades del CERVEF. El que passa és que tenim la llibertat, no, de seleccionar quines són les especialitats que volem implantar en cada una en cada un dels municipis. El tema està en seleccionar quines especialitats tindran o més o menys èxit en funció de la demanda que estiguin tenint cada un dels municipis. Que possiblement a partir de l'any que ve i tal es comencem a plantejar també iniciatives de formació dedicades a rehabilitar edificis, perquè precisament tenim en Vila-real només un cens de prop de 4.000-5.000 viviendes majors de 50 anys que necessitem rehabilitar en eficiència energètica, en noves energies renovables, etc. Això va ser la línia que tenim que començar a treballar sempre i quan tornen a arribar recursos i ens permetisquen fer alguna cosa. La especialitat d'atenció sociosanitària és una especialitat que té un major índex d'ocupabilitat. Per tant, els alumnes, quan acaben la formació, recibeixen un títol oficial, que és el certificat de professionalitat, i poden treballar en qualsevol centre de la tercera edat, geriàtric, etc. Per tant, tenen majors oportunitats de trobar feina. La especialitat de creació i gestió d'esdeveniments està pensada per a treballar conjuntament en la regidoria de relacions institucionals i amb aquesta regidoria organitzen i tots els events que realitza l'Ajuntament. Per tant, és un aprenentatge molt important. Sí, la veritat és que les dues especialitats que se van seleccionar per al taller d'ocupació, tant per el que va acabar al mes d'agost com el que començarà avui, són dues especialitats que se van elegir tenint en compte una mica la demanda que tenim a la nostra ciutat, que un és el cas de sociosanitari, no, on tenim cada vegada més persones grans que necessiten una cura, no, per part d'altres persones, i després tenim tot el tema de viatges combinats i esdeveniments que, com sabeu, a la nostra ciutat estem promocionant i estem potenciant tot el tema dels congressos i esdeveniments i conjuntament amb el foment del turisme i el paper que té el Villarreal Club de Futbol a la nostra ciutat, també s'està demanant molta mà d'obra qualificada en aquest tema. És el segon any que se du a terme amb certificat de professionalitat. Abans se feien tallers d'empleo en què els alumnes no tenien certificat de professionalitat. Este fet fa que n'hi hagi un cert nivell més elevat de formació i, per tant, un nivell més els alumnes hi sent en un nivell més preparat. L'experiència de l'any passat va ser molt bona, els alumnes van treballar moltíssim en les dues especialitats, els professors van ensenyar tots els mòduls formatius i unitats formatives que corresponen al certificat de professionalitat i per tant van ser preparats per a treballar al mercat laboral. I soc exalumna del taller de l'any passat del taller d'ocupació de Villarreal. Vaig fer l'especialitat sociosanitària i actualment estic treballant. I com va ser el pas d'estar estudiant o d'estar en el mòdul al treball? Pues mira, me van cridar en seguida. En uns dies me van cridar, vaig fer una entrevista i me van agarrar per treballar. Tu tenies experiència prèvia? No, jo no tenia experiència en aquest sector i a raïs de fer aquest curs estic treballant en això. I què tal l'experiència de treballar? Pues bé, molt bé, sí. Molt bé, és un camp que no coneixia i de moment molt bé. El percentatge va ser molt bo en atenció sociosanitària. Podem comptar en 25% d'ocupació i en esdeveniments probablement siga menys el percentatge, encara que sí que tenen més opcions de treballar en distints llocs. Perquè després, quan acabeu, hi ha dues possibilitats, l'autoocupació, que ha comentat l'alcalde, i l'ocupació. I de la Direcció Territorial d'Economia també depèn tot el tema de la inserció laboral. I ahir també estem intentant millorar les coses perquè la taxa d'ocupació s'incrementi, també les de les dones, que així són majoritàries, i en definitiva que d'alguna manera aconseguim estar en una millor situació vosaltres d'ací 9 anys
i cadascú dia a dia vaja tenint una perspectiva de treball, de vida més favorable a la que tenim ací. Thank you.